En primer lloc, des de la pàgina de l'Estuig Digital, des de la seva portada, podrem accedir a la part superior a l'enllaç del catàleg d'aplicacions. Un cop estiguem en el catàleg podem veure que les diferents aplicacions estan ordenades alfabèticament. Localitzarem la que ens interessa, que és l'UBST Host. I un cop localitzat, clicarem sobre la icona de descarga que el tenim a la dreta amb la fletxa. Un cop descargada l'aplicació, només ens caldrà descomprimir i ja estarem en condicions de poder utilitzar aquest programa. Un cop ja tenim el programa instal·lat, el següent pas serà arrencar. Aquí estem arrencant des de l'Estuig Digital, que, com ja hem comentat en altres videotutorials, ens facilita l'organització de les aplicacions. El primer que ens apareixerà serà, diríem, les eines bàsiques, i el que ens caldrà és configurar, com ara estem fent, la carpeta on guardarem nosaltres els plugins de UBST. És important que la tinguem fàcilment localitzada, en aquest cas ho fem dintre la mateixa carpeta de l'aplicació. El següent pas serà obtenir diferents plugins que nosaltres vulguem utilitzar. Aquí tenim una referència de sindicació d'Elysius on podreu trobar diversos plugins fàcils d'utilitzar. En aquest cas localitzarem una imitació d'una màquina Casio, d'un teclat Casio. Un cop descarregat, sí que és important que descomprimim el plugin, que serà una llibreria DLL, a la carpeta que prèviament ja havíem nosaltres assignat com a carpeta receptora dels diferents plugins que anirem instal·lant. Aquí veiem, doncs, agafarem la mateixa carpeta que prèviament ja hem configurat com a carpeta per defecte. Si hem descarregat un plugin, el que farem és rescanejar la localització des del menú de fitxers i posteriorment podrem des del mateix menú a la part final localitzar el llistat. Ara el que farem és escollir aquest plugin que acabem de descarregar, que és una màquina, una imitació d'un teclat virtual del Casio. Aquí amb el botó dret accedirem a editar, que ens apareixerà en aquest cas la interfície visual. Com podem veure, és una perfecta imitació del teclat i doncs, a continuació ja podrem començar la interacció teclejant amb el ratolí directament sobre les tecles. Un cop utilitzat un d'aquests plugins el podem tancar i també amb el botó dret podem eliminar del tauler el complement. A continuació procedirem a localitzar, ara el tanquem, i procedirem a localitzar des del menú File, la part final, un altre plugin, en aquest cas una imitació d'acordeó. El mateix, un cop tinguem el complement, editem per visualitzar la part, per poder veure la part visual com ara tenim. Més o menys fem una situació que ens sigui favorable
i en aquest cas necessitarem un teclat per poder anar tocant. El teclat el localitzarem a la barra d'icones cap a la dreta, que ara aquí en aquest cas no el tenim visible, que ens queda una mica a la dreta. Un cop l'activem ens apareixerà en el panell aquest teclat que ens facilitarà interaccionar podent tocar acords.